En aquest vídeo veurem com moure un servei de hosting al teu cloud des de SW Panel. Primer accedim al nostre SW Panel. Per començar, ens dirigirem a l'arbre de serveis, buscarem el servei de hosting i premem el botó Moure aquest hosting a un cloud, al menú 3 punts. Seleccionarem el servidor on volem moure el servei web. També haurem d'indicar a quin servidor moure el correu, base de dades i DNS. Farem clic a Següent. Per finalitzar farem clic al botó Acceptar i formalitzar. Quan finalitzi, podràs accedir al dashboard del servei de hosting des de l'arbre de serveis.